just wanna see my friends. I wanna walk the streets again. Just feel the sun, but I gotta be as you reach up and rise again. A l'espera, confitats. Això que Comença el carrer Blai. És la petita rambla del poble sec. Parlem de la pluja que ha plogut. Imatges molles dels miralls damunt l'asfalt. Senyores i senyors, amb tots vostès, el president del grup Focus, Daniel Martínez. Hem volgut començar aquest acte retent homenatge a tots els creadors i artistes, companyies i empreses que en els pitjors moments de la pandèmia han ofert desinteressadament als seus conciutadans el més preuat dels seus béns, el seu talent i les seves creacions. Davant la incoherència, els rumors i la crispació han mostrat veritat, serenor i solidaritat. Per a tots ells, admiració i agraïment. I ara, des d'aquest escenari, dins l'escenografia de Viejo Amigo Cicerón i amb l'eco de les seves reflexions per remarcar la llibertat física
i de pensament que el teatre branda contra la tirania de la Covid, us dono la benvinguda i agraeixo la vostra assistència. Autoritats i representants de les institucions, artistes, equips tècnics, productors, productores, representants del sector cultural i de la societat civil, benvolguts patrocinadors, una benvinguda amb un sincer reconeixement als mitjans de comunicació per la dedicació i l'especial sensibilitat mostrada vers el sector cultural durant tot aquest temps. Personal de Focus, als presents i als que, forçats per la situació, heu de seguir l'acte a distància. Amigues i amics, cada any per aquestes dates feien balanç i presentaven la temporada dels nostres teatres mitjançant una convocatòria multitudinària i festiva amb vocació d'esdeveniment barceloní i fita marcada en el calendari cultural. Però aquesta d'avui no pot ser una presentació més. Tothom és conscient del moment i dels seus condicionants, de la vigència dels comptadors del patiment, de la incertesa del calendari, de la lògica i oportunitat de les decisions polítiques. Han estat molts mesos d'inactivitat empresarial, de plans sense possibilitat d'execució, de gravíssima erosió econòmica, de daltabaixos emocionals, d'ERTOs, de dubtes generalitzades i de sacrificis personals de tota mena. En aquest punt ja tindríem fet el balanç de la temporada passada. Ha sigut una catàstrofe. Som una empresa sòlida, líder del sector teatral, i ho hem passat molt malament. Ho estem passant molt malament. Desgraciadament, moltes altres empreses i persones coincideixen en diagnòstic i resultat, especialment, molt especialment, en el nostre sector. I això afegeix negativitat a la situació general, com bé saben representants i institucions. Des d'aquí, la nostra solidaritat, l'exigència de suports i la nostra clara i oberta disposició. També han estat temps d'anàlisi i reflexió, de projectes i previsions, de preparació per una batalla que ens ha de procurar l'oportunitat de millorar aquella normalitat perduda. Les nostres conclusions ens reafirmen en que no hi ha marxa enrere en la voluntat de fer el que fem, treballar pel teatre, per la cultura, per Barcelona. Que més que mai necessitem valors, mètode i convenciment per establir fites estratègiques que ens procurin recuperar allò perdut i assegurar el futur. 4 eixos fonamentals: compromís, aliances, risc i confiança seran els nostres paràmetres i guies d'actuació. Com a empresa, ratificant-nos en la nostra contribució al progrés i desenvolupament del sector cultural, garantint tots els llocs de feina, projectant un futur expansiu, reforçant les arrels de pertinença, remarcant la nostra responsabilitat social i generant i aportant els recursos necessaris per renovar la vocació artística basada en la qualitat dels mitjans i l'excel·lència de la creació. Amb els creadors i els artistes, per tornar a compartir emocions, per reblar el nostre compromís amb el seu talent i per assegurar les condicions que ens permetin obrir els escenaris i tornar a sentir tots plegats el pessigolleig de la funció i del públic. Donant suport incondicional als representants del sector cultural que breguen de valent amb la incomprensió, la gasiveria de recursos i les colpidores paradoxes de governs i governants. Escoltar que la cultura és un pilar bàsic de la recuperació social mentre es mantenia la estigmatització de la seva activitat i dels seus espais és de traca.
retre un homenatge ben merescut a tots els professionals que han mantingut la resistència durant el pitjor de la pandèmia i oblidar-se del món artístic, que a més ho ha fet sense demanar res a canvi, és d'aurora boreal. La unió reivindicativa i la transversalitat operativa de les diverses organitzacions han amplificat el clamor de la comunitat cultural en defensa de l'especial consideració que la cultura, el seu gaudi, els seus agents i la seva indústria han de tenir en una societat moderna i democràtica. Moltes gràcies, Adet Caifaeteda. Moltíssimes gràcies, Actua Cultura. I ho farem des de Barcelona, amb Barcelona i per Barcelona. Focus és una empresa catalana, però sobretot és una empresa de Barcelona, la capital que ha estat per nosaltres un espai d'oportunitats on hem fet realitat un somni empresarial i d'activisme cultural. El nostre creixement ha anat de la mà del desenvolupament de la ciutat i amb la seva marca hem irradiat els èxits arreu. Per recuperar-nos necessitem la força de Barcelona. Barcelona som la seva gent i les seves empreses i els seus teatres. I si Barcelona pateix, tots ens afeblim i Barcelona està tocada. Fa ja uns anys que assistim a una progressiva pèrdua de pujança i aquesta crisi ha fet emergir agreujats els errors i les seves mancances. L'activitat cultural no ha estat una excepció. D'uns temps d'activitat frenètica envejable a una activitat acomodatícia i gris. No podem conformar-nos. Tal vegada la situació ens procura la possibilitat de que una ciutat que reuneix tant alt nivell de concentració d'empreses i de talent, punters en teatre, audiovisual, editorial, música i arts plàstiques, aixequi de nou l'ambició d'una capital cultural. Creiem en Barcelona, estimem Barcelona i ho volem demostrar. Compteu amb nosaltres i amb tots aquells disposats als compromisos, les aliances, el risc i la confiança, recordant que la història demostra que l'aliança público-privada sempre ha potenciat les immenses capacitats d'aquesta ciutat. I ara, amb aquests 4 eixos com a coordenades i Barcelona com a marc privilegiat, els nostres directors artístics presentaran la programació de la temporada 2020-2021. Jo acabaré dient que per sobre de tot ens mou l'anhel de tornar a fer, veure i viure teatre. Obrir els teatres, omplir les butaques, tornar a escoltar els aplaudiments és per nosaltres vital en tots els sentits. I necessitem, exigim les condicions imprescindibles per fer-ho. Volem començar el dia 15 i nosaltres ja tenim tot a punt. Moltes gràcies. Estàs segura que és aquí? Sí, mira, ho he mirat 2 vegades. Ai, deixa que ho miri jo. No m'agrada allò de... Perdoni, però em sembla que aquest és el meu lloc. I ja saps que quan m'assec ja li he agafat una mica de carinyo a la butaca. Ai, finalment, en tenia unes ganes. Per fi ha arribat el dia. Feia molt de temps ara, oi? I tant. Recordes que tenien que venir al teatre a final de març? A veure la Clara Segura? Ai, em va saber un greu quan van tancar els teatres. Ho recordo. Però ara només cal esperar que tanquin els llums i ja està. Nena, recorda parar el mòbil, Ja saps que ho fem a última hora i sempre ens hem portat algun ensurt. Sí, tranquil·la. L'he parat tan punt hem entrat al teatre. Per si de cas. Quina il·lusió. Què dius ara? Il·lusió. Il·lusió és el que sento el dia d'avui. Il·lusió per tornar a ser al teatre.
El compromís és un valor que obté com a recompensa la credibilitat. Nosaltres estem convençuts que el compromís, sumat al de moltes altres empreses que tenim, farà que la credibilitat que ens hem guanyat durant tots aquests anys davant del nostre públic es vegi renovada i reforçada. De la mateixa manera, creiem en el compromís dels espectadors i espectadores en els nostres teatres, que són els seus teatres. Mantenim l'aposta pels compromisos adquirits amb espectadors, artistes, companyies, productores, durant la temporada passada. Aquesta aposta ha estat prioritària en el disseny de la programació que avui us presentem. Ens ha semblat fonamental recuperar els èxits que teníem en cartell i que tothom ha de poder gaudir, i estrenar les propostes que ja estaven en procés de creació en el moment de tancament, algunes d'elles fins i tot a pocs dies d'estrenar-se. Agraïm moltíssim als companys i companyes de professió la seva reciprocitat en aquest compromís. Han fet tot el possible per adaptar-se a noves dates i han demostrat la voluntat i l'esforç que són la base per fer realitat els projectes, per difícils que siguin, que ho estan sent, les condicions en les que treballem. Una voluntat i esforç que hem trobat també en el director del Festival Grec, Cesc Casadesús, a qui volem agrair i amb qui col·laborem estretament en el cicle de Grec a Grec. Li volem agrair la valentia i la tenacitat amb la que posa en valor les arts escèniques de la nostra ciutat. Tots aquells espectacles que ja us havíem anunciat, que teníeu ganes de veure, pels que ja teníeu l'entrada comprada i que en els moments més durs ens ha semblat que potser mai veuríem, són aquí, als nostres teatres, més vius que mai, en aquesta temporada excepcional que tant necessitem, que tant hem esperat i amb la que estem més compromesos que mai. Gràcies. Va, vés recollint, que d'aquí 2 minuts hem de marxar cap a casa dels avis. Mama, encara no he acabat. Si portes tota la tarda amb això, ja ho acabaràs demà. Ja t'he dit que encara no he acabat. Si haguessis deixat que vingués en Marc ja estaríem. I la torre seria molt més alta. Si us plau, no t'ho vull haver de tornar a dir, que encara farem tard, vés recollint. Mama! A veure, el Marc no ha pogut venir. Si jo encantada que vingui a casa, ja ho saps. Això és un pal, jo sol no puc fer-ho. Però què et passa? No ho pots acabar un altre dia? Hem de tornar a discutir per enèsima vegada? No, mama, ja ho recullo, però jo només volia acabar per jugar amb els amics, amb el papa, amb tu. Ah, ho veus com la mama tenia raó, que ja et vaig dir que això era millor fer-ho acompanyat? Hi ha coses que és molt millor fer-les amb amics. Fem una cosa, per què no truques a l'Èlia i al Víctor i els dius que vinguin demà i així ho acabeu junts, d'acord? D'acord, mama. Ei! Ah, sí, ho recullo. T'ajudo? Gràcies, mama, ets la meva millor aliada. Les aliances són pactes, vincles de confiança mútua amb altres productores i companyies consolidades o emergents amb un mateix objectiu, aconseguir que un espectacle teatral sigui per l'espectador, sense cap mena de dubte, un temps ben invertit. Una bona aliança és viatjar junts per descobrir en aquests muntatges efímers moments emocionants d'immensa felicitat, passió i desig. A través de la ficció, descobrir la vida mateixa sobre l'escenari.
Hem aconseguit des de fa molts anys la complicitat de companyies i productores nacionals i internacionals amb qui ens uneix una mateixa manera de fer, entendre i viure el teatre. En la nova temporada, aquestes aliances tenen més sentit que mai. La col·laboració propicia una fórmula d'èxit i la millor resposta per afrontar les necessitats i els reptes de les arts escèniques al nostre país. La nova programació no hauria estat possible, ara més que mai, sense l'estreta relació amb les companyies i productores que ens acompanyaran els propers mesos. Productores i companyies històriques com la gironina Vitó, les andaluses Atalaya i la Zaramba, la gallega Contraproduccions i les madrilenyes Pentación, Sabre, Ver Teatro, l'Astra i el Teatro Espanyol. Les barcelonines Té de Teatre, El Terrat i la Perla 29. També les consolidades com Salafly i Harry Velvet i encapçalades per artistes reconeguts com Àlex Rigola amb Heartbreak Hotel, David Selvas i La Brutal, Joel Joan amb Arrisca, Pau Roca i Sixto Paz, Pere Arquilloé i Mola Produccions, Abel Folk, Hall Principal, McLary i Camiral Produccions, el musical més petit amb Daniel Anglès i la tarragonina Sala Trono amb Joan Negrier. I a la recerca de noves aliances amb la companyia de Guillem Albà, Cactus Music, l'Òpera de Cambra de Barcelona, Rere Escenes, La Pocket, de Marta Butxaca i Total Memos de Bruno Oro i Clara Segura. I les companyies que formen part del Petit Romea, programat i dirigit per Viu al Teatre. Sempre tenim present el talent emergent que marca el futur, amb noves visions escèniques i amb la necessitat d'espais per fer el salt al circuit principal de la ciutat. És per això que seguim apostant per l'OFLA Villarroel, per impulsar i consolidar companyies emergents de casa nostra i de fora. Creiem que la cultura és essencial per les nostres vides. Com a conseqüència, mantenir aliances teatrals serveix no només per crear complicitat entre creadors i públic, sinó també per enfortir-nos i superar junts aquests temps excepcionals i difícils que ens ha tocat viure. Què? Nerviosa? No, histèrica. Tranquil·la, que ho faràs molt bé. O no? Simpàtic. Que és la meva primera audició, si és que no he pogut dormir en tota la nit. Doncs m'han dit que aquesta sensació no canvia mai. Que, de fet, amb els anys va pitjor. M'ajudes? Molt. Gràcies pels ànims. T'agafaran. Ja ho veuràs. M'hi jugo un sopar. Sí, home. No, si m'agafen, a sopar convido jo. Ha fet? Però jo escolliré el lloc. Parlem, no? Fa unes setmanes vaig quedar dels 2 finalistes en una audició. Al final van escollir l'altre noi, però em van dir que els vaig agradar molt i que estic de reserva. Però això és pitjor que un no. Oh, he sentit que ho tenia a tocar i encara estic més motivat per seguir estudiant.
Mira, jo crec que ens estem equivocant escollint aquest camí. És massa arriscat. Jo penso que el risc real seria no arriscar-se i acabar fent alguna cosa en la que no creiem. I pensar sempre, què hagués passat si... Esforç i treball, Laura. I anar sempre per totes. L'èxit sempre ens espera amagat darrere del risc. Mira, és que no sé d'on t'ho has tret, Odo, però gràcies. Arriscar. Escollir una professió dedicada a l'art. Un ofici sense salvaguarda. Produir. Llançar una moneda a l'aire, sense saber si esdevindrà cara o creu, fins i tot amb la certesa d'aventurar la providència. Una realitat a la que ens aferrem amb un plaer que pocs arriben a entendre. L'element que compensa sobradament el risc que assumim és la nostra passió pel teatre, alimentada al mateix temps per un grau d'inseguretat constant, no només de la futura satisfacció del públic, sinó també de la incertesa sobre multitud de factors que fan de cada funció realitzada acabi sent gairebé un miracle. Els professionals de l'escena sempre arrisquen quan accepten un projecte, quan creen una funció. Ho fa el teatre quan decideix programar un espectacle. Els tècnics, els gestors, els creadors, tots nosaltres vivim amb intensitat l'amor a un ofici que en ocasions no resulta gens fàcil. Focus? Som essencialment una empresa productora i sempre hem volgut escriure el nostre propi futur. Com a tal, assumint conscientment i amb gust aquest risc, no només econòmic, com és obvi, sinó també artístic. La innovació, les provatures, les oportunitats, a vegades fins i tot navegar contracorrent, sabent que l'única manera de superar aquesta barrera és amb el contrast del públic, l'epicentre dels nostres esforços i el determinant d'aquest risc. Aquesta temporada ho fem de nou, tornem a arriscar, amb volum d'inversió, en nous projectes artístics i amb la il·lusió i les energies renovades. 5 noves produccions, amb ambició, amb voluntat de llarga exhibició, temporada a Madrid i extensa gira. Totes elles comparteixen els ingredients que, al nostre entendre, requereix un espectacle de qualitat. Pedro Páramo, adaptació d'en Pau Miró basada en l'obra literària de Juan Rulfo, dirigida per Mario Gas. Pablo Derqui i Vicky Peña es posaran a la pell de quasi 25 personatges en aquest clàssic del realisme màgic centreamericà. Farà temporada al Teatre Espanyol i al Teatre Romea. La Cabra o qui és Sílvia? Emma Vilisau i Jordi Bosch tornaran a compartir escenari en aquesta versió, signada per Josep Maria Pou, d'un dels textos més transgressors de l'escriptor americà Edward Albee. Sota la direcció d'Ivan Morales, farà temporada a la Villarroel a partir d'aquest novembre. Golfus de Roma. Ara sí, podrem veure sobre l'escenari aquesta comèdia musical que ha marcat una època, renovada sota la direcció de Daniel Anglès en una producció de gran format que comptarà amb un repartiment de més de 20 actors, actrius i músics. El musical farà temporada a Madrid i Barcelona a partir del 2021. Asesinato en el Orient Express. Per primer cop a Europa s'estrenarà aquesta versió del gran clàssic d'Agatha Christie, amb una adaptació d'Alícia Serrat i Ivan Morales, amb un repartiment de 10 artistes on Eduard Farelo es posarà a la pell del famós personatge Hércules Poirot. L'espectacle farà temporada al Teatre Condal amb previsió de viatjar a Madrid. El Paraíso Perdido. Elena Tornero assumeix el repte d'aquest encàrrec, fet fa just un any per part del Teatre Romea, d'adaptar als escenaris els 12 cants del poema èpic de John Milton. Comptarà amb la direcció d'Andrés Lima per donar veu als personatges d'aquesta obra universal. Un espectacle que no deixarà indiferent ni a Déu. I des de Barcelona a Madrid. Viejo amigo Cicerón, protagonitzada per Josep Maria Pou, realitzarà temporada durant el 2021 al Teatre La Latina després d'una extensa gira per tot l'Estat. Escape Room, de Joel Joan i Héctor Claramunt, reprèn les seves funcions aquesta temporada al Teatro Fígaro. 25 Ilusiones, l'últim espectacle de gran format del McLary, viatjarà a Madrid per presentar-se en los teatros del Canal durant el mes de gener. En resum, aquesta temporada presentem als nostres teatres un total de 45 espectacles, dels quals 25 seran estrenes absolutes a Barcelona. 9 produccions pròpies, 8 coproduccions i 28 produccions alienes. Es realitzaran a prop de 1.500 funcions i es posaran a disposició del públic més de 700.000 localitats. Més de 200 artistes passaran pels nostres escenaris. Entre tots, hem teixit una completa i variada cartellera. Confiem que us agradi.
Gràcies. Gràcies. Bé, tot coneixent el valor de les paraules i el valor de la síntesi, no deixa de ser sorprenent que tot el que s'ha dit fins ara, totes les paraules, totes les idees, tots els programes, tota voluntat i esperança de futur, es pugui, arribat aquest moment, destil·lar-ho tot en una sola paraula: confiança. Perquè al cap i a la fi tot és qüestió de confiança, de fer-nos confiança. I no parlo de confiança cega, ni de confiança incondicional, ni tampoc d'aquell altre que molt sovint es fa servir com a sinònim de familiaritat, d'aquella que es diu que de vegades fa fàstic. No. Parlo de la que, i això ho hem de tenir molt clar, és la base de totes, la confiança mútua. Jo confio en tu i tu confies en mi sobre els fonaments de tot el que hem vist i de tot el que hem viscut. Ens coneixem. Només mirant-nos l'un en l'altre ja sabem on anem i, sobretot, on ens portarem i fins on arribarem. Des de tots els teatres de Focus s'ha fet ja la prova del nou d'aquesta confiança i el resultat ha estat molt positiu. Les vendes del tiquet Confiança Cega, que es va crear quasi al principi dels temps del confinament, han anat en augment pràcticament exponencial des del primer dia. És molt fort, com diuen ara els joves, pensar que molts ciutadans han comprat entrades per anar al teatre algun dia, quan sigui, com sigui, pel que sigui, on sigui, fent una molt valenta, arriscada, admirable i generosa declaració d'intencions, perquè no es tracta només del compromís de la paraula, sinó que suposa també una despesa. I tots sabem que el compromís i la confiança són molt més ferms quan hi ha peles pel mig. I encara, fent un pas més enllà, Focus ha creat també l'abonament clau, que ofereix als espectadors la clau de la porta de tots els seus teatres perquè hi entrin i en surtin quan vulguin. En aquests moments hi ha repartides per tota la ciutat de Barcelona i arreu de Catalunya moltes claus amb ganes de ficar-se al pany i tornar a obrir les portes d'aquell paradís del qual ens van expulsar un mal 12 de març. I és en aquest sentit que des de tots els teatres de Focus es vol fer, s'està fent ja, una decidida i ferma juguesca, posant totes les cartes en un sol valor, el desitjat retorn de la confiança. En un moment, precisament, en què la mala confiança sembla que ho enfosqueix tot. Mala confiança entre partits, mala confiança entre faccions de partits, mala confiança entre governs, mala confiança entre faccions de governs. Diuen que ser malfiat és el seny dels pobres. Doncs bé, no siguem ni malfiats ni pobres. Siguem, per una vegada, rics i arreujats, encara que només sigui per l'esforç que hem de fer en aquesta nova etapa de retorn al teatre. Si hem de començar de nou, fem-ho a partir de la confiança. La confiança que els teatres són llocs segurs i que les mesures de seguretat són les més adients, conscients que tot mantenint la recomanada distància física sanitària, l'apropament entre persones és absolutament imprescindible per fer front a temps difícils. I és per això que estic segur que ens podem posar confiats els uns en mans dels altres, perquè tots, actors, autors, directors, productors, empresaris, tècnics,
personals dels teatres, tots conformem amb la suma de milers i milers i milers d'espectadors una sola, única i indivisible unitat familiar.